La idea una miqueta, jo només vull presentar el que és l'aplicació actualment i cap a on anem. Em sembla molt més interessant per tothom que qui parli i que expliqui una miqueta com funciona i tot el procediment siguin ells, que són els que la pateixen. No? Des de l'Ajuntament de Cornellà vam començar una miqueta amb la idea, sobretot va ser el senyor alcalde que va començar una miqueta amb la idea, i a partir d'aquí vam buscar com acabàvem de fer l'aplicació aquesta. En un principi, l'aplicació és aquesta, la presento, l'aplicació de Seguretat Ciutadana. Quan va néixer una miqueta amb l'àmbit de tindre un canal urgent per poder trucar en un moment donat que tinguéssim una necessitat a un cos de seguretat o guàrdia urbana o el que fos, o enviar un missatge d'emergència, demanant una sèrie d'opcions, però en seguida vam començar a passar a afegir més informació. Més informació com pot ser, bueno, mi cuenta, o sigui, jo em podia donar d'alta, en la qual ells ja sabien automàticament qui era, que si pertanyia a un grup de risc, o sigui, vull dir, si és una persona invàlida, si és una persona d'això, en la qual tenen que fer un altre protocol diferent del que fan normalment. Podem fer les incidències, em poden localitzar o geolocalitzar automàticament on estic i on està produint la meva necessitat. També doncs, podem afegir una sèrie d'informació de, bueno, de quines són les farmàcies de guàrdia, saber quina és la que està més a prop, com fer servir un desfibrilador, si en tenim una mà, perquè més o menys podem necessitar, estem establint ara un pla de desplegament de desfibriladors a la ciutat, i doncs, tota una sèrie d'informació de què fer en un cas d'asfíxia, hemorràgia, etcètera, etcètera. No? Perdó. Aquí fins ara, tota aquesta informació era de cara de la Guàrdia Urbana cap a la població. Ara volem donar un pas més endavant, que és de com fer de la població, o sigui, perdó, era de la població cap a la Guàrdia Urbana. O sigui, la població ens deia exactament que tenia un problema o que tenia alguna cosa. Ara el que volem és aprofitar, ja que tenim aquesta eina, i donar un pas endavant més, que és, bueno, l'Ajuntament fa una sèrie d'activitats, o talla un carrer, o fa una cursa, o fa alguna sèrie de coses. No? Llavors, estem desenvolupant una agenda, que nosaltres li diem agenda de la Guàrdia Urbana, però que no és ben bé l'agenda de la Guàrdia Urbana, sinó que és l'agenda de la ciutat. Cada departament, quan doni d'alta els seus elements dintre de l'agenda, podrà dir, escolta, i això li pot ser interessant a la Guàrdia Urbana. Bueno, doncs ho marcaran. Llavors la Guàrdia Urbana, bueno, dintre de l'agenda doncs, hi ha tota una sèrie d'informació que no us vull avorrir. La Guàrdia Urbana li apareixerà una sèrie de senyals de propostes que, cap a la Guàrdia Urbana, de coses que hi ha a l'agenda que els hi poden interessar, marcades per una banda les que la gent ha dit que li poden interessar i sense marcar les que són totes, per si un cas ells veuen alguna que els diferents departaments no li han dit. A partir d'aquí, nosaltres podem fer diverses coses. Primer, tindrem que els departaments municipals enviaran notícies. Nosaltres publicarem una pàgina web dintre de l'Ajuntament amb les notícies o les indicacions que té la Guàrdia Urbana. Podem fer una agenda de la Guàrdia Urbana i publicar-la dintre de la pàgina web. A més, els hi podem comunicar a la població. Aquesta seria una imatge de la web municipal, amb la informació que hi hauria. En aquest cas hi ha un tall previst per uns propers dies, que són aquestes coses. En li donem tota la informació dintre la web, però a més, la idea una miqueta és desenvolupar una miqueta més. En l'empresa que estem fent l'aplicació, els hem demanat que ens facin eines que puguem passar la informació en un moment donat d'una emergència, que tinguin una espècie de push per poder donar-li que automàticament tota aquella gent que està donat d'alta a l'aplicació pugui tindre la notícia o la informació que en aquell moment es fa. La idea base d'aquesta aplicació és que, lògicament, feta per Cornellà, no sirve d'anar, perquè la gent de Cornellà viu a Cornellà, treballa a Barcelona i passa les juergues, no sé, a Sant Joan d'Espí o a Hospitalet, m'és igual. Aleshores, el que ens interessava una miqueta era donar aquesta informació i aquesta eina una miqueta un aire molt més ampli. Hem aconseguit, ara són 20 ajuntaments, si no m'equivoco, els que estan dins de l'aplicació, i els altres que no ho són també podem fer servir l'aplicació, perquè, lògicament, en vez de trucar a la Guàrdia o la Policia Municipal,
trucarà als Mossos o trucarà a la Guàrdia Civil, a qui sigui, però de totes maneres també es pot fer servir. La idea, o sigui, una mica lo fonamental és de que no és una aplicació que estigui tancada, que no és una aplicació única i exclusivament de l'Ajuntament de Cornellà, que és una aplicació totalment oberta. La prova la teniu que hi ha l'Ajuntament d'Hospitalet aquí al nostre costat per contestar les vostres preguntes i saber com, que us expliqueu ben bé com funciona. I les seus, amb el temps que porten en marxa, tant un com l'altre, com Cornellà com Hospitalet, les incidències i quina possibilitat li veuen, i a partir d'aquí veure cap a on anem. Però no és una idea que vulguem tancar ni molt menys ni a Baix Llobregat, ni a Cornellà, ni a ningú puesto, sinó que estem oberts una miqueta a tot arreu on es vulguin posar. Sense més, jo no vull explicar-vos res més, perquè em sembla que el més interessant és que la gent que ho porta i ho fa servir i que ho pateix li pugueu preguntar, us facis una explicació de com funciona i ja està. A la meva esquerra tinc el Segundo Poblador, que és el cap de la Guàrdia Urbana de l'Ajuntament de Cornellà, i a l'esquerra i a la meva dreta tinc a Francisco de la Torre, que és l'intendent de la Guàrdia Municipal d'Hospitalet. Us passo amb ells, comença un dels dos a explicar-vos alguna cosa i a partir d'aquí, primer començamos aquí. Molt bé, vinga, gràcies. Bon dia. Des de la vessant de Guàrdia Urbana, s'ha parlat un informàtic, no? I us ha parlat d'una ampliació de les prestacions que té aquesta aplicació. Jo us parlo des del punt de vista de Guàrdia Urbana. Quan van començar a desenvolupar aquesta aplicació, l'empresa Ismer és l'encarregada de desenvolupar aquesta aplicació, va comptar amb què és el que volíem a la Guàrdia Urbana Cornellà i posteriorment les incorporacions d'Hospitalet i de la resta, 7 municipis del voltant de Cornellà. I es va fer en funció de quina era les nostres indicacions, necessitats. Perquè el secret d'aquesta aplicació, que és una aplicació de seguretat, és que és molt fàcil d'utilitzar per al ciutadà i a més té un resultat immediat. El secret d'aquesta aplicació és que aquest resultat és immediat. O sigui, quan el ciutadà emet una incidència, emet una alerta de seguretat, té una resposta immediata. I aquest és el secret. Estem capacitats per donar al ciutadà aquesta resposta immediata. Després es van ampliar les prestacions. El tema de la interterritorialitat, o sigui, quan passem d'una ciutat a altra, tota la informació que nosaltres tenim a Cornellà, tota la informació de talls de carrer, tota la informació de les nostres dades, automàticament quan passem a Hospitalet canvia i tenim tota la informació de les dades d'Hospitalet. De tal manera que jo, ciutadà de Cornellà, quan arribo a Hospitalet, només he de fer utilitzar aquesta aplicació i tinc les mateixes prestacions que a Cornellà. A Cornellà, a Gavà, a Hospitalet i tot un seguit de municipis, com ha dit el Cisco, fins a 20 en aquest moment i continuar. Una de les coses que a nosaltres ens interessa més és això funcionarà si donem una bona resposta. I per donar una bona resposta hem de tenir capacitat per fer aquesta resposta. La càrrega de feina que dona aquesta aplicació, des del punt de vista nostre, és mínima. No hem de fer res extraordinari, no hem d'encarregar una persona explícitament per controlar i per tractar aquest tema. Introduïm tota aquesta informació que ens arriba a través de l'aplicació en els sistemes que ja tenim. I tota la informació que donem, perquè ja ho ha dit el Cisco, és bidireccional. El ciutadà ens informa de què necessitat té i nosaltres l'informem de tot allò que pot ser interessant per ell. Nosaltres fem informació amb la alerta push, informació de coses que són interessants per al ciutadà. I ho fem d'aquesta manera, una alerta push, primer perquè l'arribi ràpidament i segon per fidelitzar al ciutadà. Teníem molta por de que l'aplicació de seguretat ciutadana fos una aplicació més, un icono més que tinguin al telèfon.
de tants que tenim, que finalment no utilitzem i ens avorrim i un dia dic, i aquest icono de què és? Bé, amb l'alerta push li estem recordant cada setmana un parell de vegades que tenen una aplicació de seguretat, perquè li diem a Cornellà particularment, aquest cap de setmana tenim un partit de l'Espanyol amb no sé qui, aquest cap de setmana tenim una festa que tallem el carrer, o sigui, són informacions que hi vam donant que són interessants pel ciutadà de Cornellà, l'Hospitalet també, però en el cas de Cornellà, i li recordem, a més de donar-li aquesta informació, que tenen una aplicació de seguretat. Això, amb això fidelitzem al ciutadà. I a més, ho comprovem, la persona que utilitza com mitjà de comunicació amb la Guàrdia Urbana l'aplicació, repeteix. Per què? Perquè és una informació, un requeriment que fa la seva Guàrdia Urbana i que té una resposta, si no immediata, gairebé immediata. Perquè informació que arriba, li contestem amb el resultat que ha tingut aquesta informació. I com que té un resultat immediat, continua. I de totes les descàrregues que tenim més de 6.000, la gent que utilitza normalment ho fa de manera habitual. Bueno, deixo la paraula al meu company perquè expliqui una mica l'experiència de l'Hospitalet. Gracias. Buenos días. Yo, para no repetir todo lo que ha dicho, lo que voy a hacer es quizás explicar algunas de las experiencias que hemos ido haciendo desde Hospitalet. Una de las ventajas que tiene la app es que al participar varios municipios, el ciudadano de Hospitalet tiene la misma respuesta en Hospitalet y en todos los municipios que compartimos esta experiencia. Y a la vez nos enriquecemos de las propuestas y de las ideas que vamos teniendo los demás municipios. Hacemos aquello que es el benchmarking de copiar todo aquello que funciona en otros municipios. En Hospitalet hemos hecho un par de cosas que yo creo que son muy interesantes. Una, a requerimiento del mundo hotelero, hicimos que esta misma aplicación que está pensada para móvil estuviera en los ordenadores de las recepciones de cada uno de los hoteles. Con lo cual, el hotel no hace falta que el recepcionista tenga el teléfono móvil, que es suyo, que es particular, que no es de la empresa, sino que desde la misma aplicación de la agenda del propio hotel, pues puede hacernos un requerimiento, puede hacernos una llamada de emergencia ante una situación de un atraco, con lo cual hay una respuesta inmediata de la Guardia Urbana. En ese sentido, estamos ampliando también la oferta a un mundo como es el hotelero y más en una ciudad como la nuestra, en Hospitalet, que ya se está constituyendo como segunda ciudad turística a nivel de ocupaciones de camas de toda Cataluña, ¿no? Con toda la importancia de la fira en la cual estamos, ¿no? Esa es una experiencia que ha funcionado muy bien, que estamos trabajando con los hoteles y que amplía en la línea de lo que estábamos diciendo, ¿no? De ofrecer un servicio al ciudadano desde una nueva tecnología y una nueva manera de relacionarnos con todo el tejido social, empresarial, comercial y vecinal de la ciudad. Otra de las cosas que hemos hecho, permítanme, es que en todos los comercios hemos pasado por todos los comercios de la ciudad, hemos visitado más de 3.000 comercios puerta a puerta y les hemos dejado este póster, con lo cual ampliamos la divulgación de la app, le decimos las utilidades que tiene, les explicamos las posibilidades de relación, tanto en un sentido como en otro. O sea, ellos reciben la información que le enviamos, igual que ha dicho Segundo, de mensajes push. Nosotros enviamos las alertas que nos vienen del CECAT por problemas de lluvias, de diferentes situaciones que nos vamos encontrando. Les enviamos también cualquier corte de calle, actividades, todo aquello que creemos que puede tener una incidencia con el ciudadano. Cuando hay un corte de la línea de metro, lo enviamos, con lo cual el ciudadano de Hospitalet sabe que la línea 1, por decir algo, entre Rambla de la Marina y Belvitge está cortada por un accidente. Bueno, intentamos ser lo más ágiles, lo más flexibles posibles y que la información le llegue rápida y que realmente le sea de utilidad. Porque, en definitiva, lo que queremos es que sea una herramienta que el ciudadano, que la persona que está utilizando la app, le sea útil. Y en ese sentido, pues es lo que hacemos. Con los comercios, ¿qué más hemos hecho? Les hemos dado esto. En la línea de lo que ponían las empresas de seguridad privada, de que estaban conectadas a un sistema de alarma, le hemos dado nada, una sencilla enganchina
donde los comercios lo colocan en su tienda, están diciendo que están conectados con la app de la Guardia Urbana y de esta manera tan sencilla, tan fácil, tan poco costosa, les estamos ampliando esa seguridad. Y estamos ampliando sobre todo la percepción de seguridad, ¿no? Que para nosotros es importantísima, ¿no? Esa dicotomía en la que siempre estamos de la seguridad objetiva y la perceptiva, en la cual tenemos multitud de problemas y de conflictos a nivel de ciudad, ¿no? Bueno, en la línea de lo que decía Segundo, creo que llevamos 2 años trabajando con la app. Hemos multiplicado exponencialmente la cantidad de demandas. Estamos alrededor de 200 incidencias recibidas de los usuarios mensuales. Tenemos, como ellos, más de 6.000 y pico usuarios. No los hemos adelantado todavía porque llevan un año más que nosotros, pero estamos a punto. Y creemos que todavía tiene un potencial enorme por desarrollar, ¿no? Por ejemplo, una de las cosas que tiene es el botón de enviar mensaje de emergencia. El botón mensaje de emergencia es cuando un ciudadano se registra, da todos sus datos, evidentemente, con un par de botones nos llega a la centralita de Guardia Urbana que esa persona tiene una situación tan crítica que no puede ni tan siquiera llamar por teléfono, con lo cual ni preguntamos. Como sabemos dónde está, como sabemos quién es, enviamos inmediatamente para allá una unidad de Guardia Urbana y resolvemos en función de lo que esté pasando, ¿no? ¿El caso de un atraco a una tienda, a un establecimiento, sería eso? Sí, sería un ejemplo, pero imaginemos el tema de la violencia de género. Por ejemplo, una persona que se siente amenazada en el momento último, yo creo que hay poca capacidad de respuesta porque ya no llegas, pero en el momento en que la discusión va elevándose de tono, nos da 2 botones y estamos en 3 minutos como mucho en el sitio que esa persona nos ha dicho, ¿no? Es un potencial que creo que está por desarrollar, por acabar explotando y que creo que en el futuro, aparte de todas las cuestiones que se están hablando y que se están poniendo encima de la mesa como posibilidades de desarrollo que ya están, eso está ahí, es perfectamente posible y lo que nos falta es acabar de hacer la divulgación correcta y de darle el tratamiento dentro de cada uno de los ayuntamientos adecuado, ¿no? Y insisto, o sea, yo creo que es una herramienta que nos permite desde Guardia Urbana pues posicionarnos en un segmento de población en la cual nos costaba de llegar y que además añade un montón de soluciones a la vida diaria, a la vida cotidiana de nuestras ciudades que evidentemente nos permite vivir de una manera mejor, ¿no? En eso estamos. Y a partir de ahí, pues si no hay, por mi parte yo acabaría y estamos a su disposición. Segundo, quiere añadir algo. Sí, al hilo de lo que comentaba, la aplicación de escritorio se ha repartido por muchos comercios, pero nosotros particularmente en Cornellá, ellos también, seguro. Tenemos unos trabajadores que trabajan con cierta criticidad, con cierta problemática, que son trabajadores sociales. Hasta ahora teníamos unas alarmas, que eran unos botones de emergencia que nos llegaban a la central. Tenían muchos problemas porque eran aparatitos que dejaban en un cajón. Cuando se acordaban, resulta que no tenían pilas. Bueno, esta aplicación la hemos puesto en cada uno de los departamentos de servicios sociales del ayuntamiento. Cada uno de los departamentos tienen problemas muy frecuentemente. Es un departamento que trata problemas sensibles. No tienen que hacer nada más que tener la aplicación minimizada en su ordenador. Están tratando con la persona que sea, si aquella situación se pone crítica, solo tienen que hacer un clic. Y sigue con la situación, ese clic lo recibimos nosotros en nuestra central, con un sonido diferente a cualquier otra, porque cada vez que nos llega una incidencia en nuestra central de mando, nos llega la incidencia, la tratamos en función de la emergencia. Pero cuando llega uno de enviar mensaje de emergencia, estos, como dice Paco, ni preguntamos. Sabemos dónde es y rápidamente intervenimos. No hay que hacer ninguna pregunta. O sea, todos los servicios sociales de Cornellá, los opuestos también, tienen eso. Y eso da una tranquilidad al trabajador bestial. O sea, ya no tiene que buscar dónde tiene el aparatito, no tiene que buscar si tiene pilas o no tiene pilas. Sabe que lo tiene ahí. Lo tiene minimizado y es solamente un clic. Nada alerta a la persona, nada alerta, pero nosotros sí, inmediatamente atendemos el requerimiento.